Nosaltres hem parlat sempre de la cultura des d'un punt de vista transversal. Jo crec que la cultura no s'ha de potenciar des de l'Ajuntament. Ha de vindre per si sola. És a dir, jo no haig de definir des de l'Ajuntament quina és la cultura que es fa a la ciutat, sinó que la ciutat ha de proposar diferents opcions. Totes les cultures, totes les propostes culturals són benvingudes. El Servei de la Cultura el coneixem molt bé i són una de les entitats que estem molt orgullosos del treball que estan fent. El que sí, ho hem dit moltes vegades, nosaltres no estem per la feina, per la tasca de que les entitats culturals facin política. Si des del moment que fan política o proven a fer altres coses que no és cultura, una acció oberta per a tothom, doncs no disposaran de cap subvenció de l'Ajuntament de Sant Cugat. Nosaltres ho vam parlar l'altre dia, no tenim coneixement d'aquest sindicat, no és que no tinguem coneixement, només hem llegit sobre el que s'ha publicat a la xarxa, no han contactat amb nosaltres. Nosaltres el que volem clarament, primer de tot, és dignificar les vivendes de la gent gran. Nosaltres tenim barris com el de Sant Francesc, on hi ha una densitat molt alta de gent gran, que no tenen possibilitat d'accedir a un ascensor o tenen mobilitat reduïda. Nosaltres, primer de tot, hem de donar resposta a aquesta gent i després proposar noves idees per fomentar el lloguer d'habitatge a la ciutat. A veure, és més del mateix. Nosaltres tampoc hem rebut cap proposta de reunió amb aquesta entitat. Nosaltres estem oberts a reunir-nos amb qui sigui. Ja hem parlat que moltes de les competències que ells volen no depèn de l'Ajuntament de Sant Cugat, depèn directament de la Generalitat. Jo crec que és allà on s'ha de donar batalla. Nosaltres tenim el grup més numerós a l'oposició a la Generalitat de Catalunya i estem oberts a reunir-nos amb qualsevol. Ara, les nostres propostes és que analitzaran a través del Parlament de Catalunya. És clar que sí, jo crec que és una bogeria fer pagar aquestes associacions a un limitador que costa molts diners. Jo crec que això és tasca de l'Ajuntament. L'Ajuntament ha de posar aquests aparells perquè tothom pugui gaudir-ne de la festa major o del que sigui, de qualsevol concert que hi hagi a la ciutat, sense perjudicar els veïns. Jo crec que el limitador acústic l'ha de posar l'Ajuntament de Sant Cugat, l'ha de llogar o qualsevol cosa, però el cost ha de ser de la caixa municipal. A veure, és clar que sí, ha passat el mateix amb els senglars. Hi ha hagut un número molt gran de senglars al començament del mandat i s'ha regulat. Els gats passa el mateix, el que passa que hi ha unes ordenances clarament que prohibeixen que es donin de menjar animals. Llavors, primer de tot, hauríem de veure exactament quina és aquesta ordenança, com s'ha de complir a Sant Cugat i després posar els mitjans perquè efectivament això no sigui una plaga, no? Sí, posarem diners perquè creiem que s'ha de regular la presència d'aquests animals a la ciutat.